Podeu veure unes estadístiques amb els resultats de tots els usuaris que han avaluat la rúbrica. Accediu a Resultats dels criteris. A la tercera columna es va fent el recompte del número d'usuaris que van avaluant a cadascun dels alumnes. Si cliqueu sobre la icona Gràfic Radar, podreu veure de manera molt gràfica i amb colors diferenciats la mitjana de cadascuna de les notes dels diferents àmbits, separats per cadascun dels tipus d'usuaris que avaluen i la nota mitjana final dels àmbits. En el gràfic es poden veure tots els resultats alhora o veure només l'avaluació d'algun dels grups, seleccionant o deseleccionant els diferents tipus d'usuaris. Per sortir del gràfic radar, cliqueu el botó Tancar. En les columnes següents apareixen les diferents notes mitjanes de cadascuna de les tasques o àmbits. Podeu disposar de dades d'avaluació i gràfics radar més detallats des de la icona Resultats dels criteris desglosats. Podeu veure el detall de l'avaluació segons els diferents tipus d'usuaris, veient inclús l'avaluació amb noms i cognoms.